meglio essere appassionati delle belle ragazze che gay. Josep Antoni Duran i Lleida, bona nit. Molt bona nit. Sembla mentida que una persona que és primer ministre d'un país, amb aquestes imputacions tan greus, no hagi dimitit, continuï en el càrrec. Jo crec que ho parlàvem ara amb la futura convidada del programa. Jo crec que està a la recta final, sincerament. Itàlia, és possible que durant un temps el perfil del personatge hagués encaixat en una part del poble italià, però tinc la sensació que darrerament ja s'ha passat de la ratlla i que està en vigílies al seu final. Del Rubigate, del judici que comença dimecres, en parlarem a la segona part de l'Àgora amb una convidada, com diu Josep Antoni Duran Lleida, recomano que no se la perdin. És Conxita de Gregorio, directora del diari L'Unità i considerada com un dels assots de Berlusconi. L'Unità és un diari que fa portades com aquesta de dijous de vergonya, vergonya, vergonya. Comencem d'entrada, però, amb la relació Catalunya-Espanya en conversa amb el portaveu al Congrés i secretari general de Convergència i Unió. Un home que, d'acord amb Artur Mas, va decidir que era millor que no fos vicepresident del govern i que continués sent l'home fort a Madrid. Jo vull i pretenc que el senyor Duran tingui una vinculació amb el govern de la Generalitat de Catalunya, en tot el que és l'àmbit de la política exterior, i també que ell tingui alguna vinculació amb el govern des del punt de vista de la defensa de l'autogovern de Catalunya, la defensa del pacte fiscal en el seu moment, dels nostres interessos econòmics. La Generalitat de Catalunya ha de frenar un 10% de reducció de la despesa mínima. No és que retallem 850 milions de pressupost de sanitat, és que no els tenim. No és que retallem, no els tenim. Las comunidades autónomas tienen que pasar de un déficit de casi el 2,9% del PIB a otro del 1,3% del PIB. Estan demanant que doblem l'ajust proposat. No és veritat, s'ho estan inventant. Mai, repeteixo, mai adornarem números. Mai. 3/4 partes de toda la deuda pública corresponden al Estado y en consecuencia debe ser el Estado quien haga el principal esfuerzo de contención. Una gran parte de la deuda, señor Durán, que asume el Estado es para financiar las comunidades autónomas y las corporaciones locales. Bé, la notícia és que dissabte Zapatero va anunciar que plegava a final de mandat. Aplaudeix aquest gest, que el faci ara i que vulgui esgotar la legislatura? És una decisió que cal respectar, és una decisió personal, no? Jo crec que estava cantat, sincerament, que ell no tornaria a ser candidat. Ho dic amb coneixement de causa. En canvi, m'ha sorprès que ho anunciés en aquest moment, perquè tinc els meus criteris personals, que com que no soc socialista no serveixen de res, de pensar que els hi pugui ser útil. Tinc la sensació, i els fets m'estan donant la raó, de que d'aquí a les eleccions locals i autonòmiques, que ja tenen molt perdudes, no parlaran d'altra cosa que de la successió. I que esgoti la legislatura, li sembla bé? A mi m'hagués agradat ja que a hores d'ara s'haguessin convocat i celebrat eleccions. De fet, l'any passat, el mes de maig, quan vàrem fer, amb una actitud molt responsable, inviable, la intervenció de l'economia espanyola, vaig dir, escolti'm, vostè, els mesos que falten d'aquí a final d'any, faci les reformes estructurals econòmiques, generi ocupació i convoqui eleccions. No ho va fer, va tenir suport del Partit Nacionalista Basc i de Coalició Canària, va aprovar els pressupostos i això en democràcia cal respectar-ho. Ahir, en el dia de Convergència i Unió, el president Artur Mas deia en aquest últim any que li queda a Zapatero ens necessitarà més nosaltres a ell, més ell a nosaltres que nosaltres a ell. A part de ser una frase que ben dita sona bé, no és un farol? Jo crec que no és cap farol, però a mi m'agradaria explicar-la, si més no. No dic matitzar-la perquè no seria adient ni és la meva voluntat, però explicar-la sí, perquè pot donar a entendre que en Zapatero depèn de nosaltres, i no és això. Acabo de recordar que qui li ha aprovat els pressupostos són uns altres i que pot articular majories diferent a la de Convergència i Unió. Nosaltres ni li hem votat la investidura ni li hem votat cap pressupost al senyor Zapatero. Ara, és veritat que hi ha certes reformes econòmiques que, afortunadament per Convergència i Unió, el nostre vot no és simplement quantitatiu, és qualitatiu. Fins i tot alguna la poden treure i l'han tret amb el PNB, però té un valor si la treuen sola amb el PNB i en té una altra si la treuen amb Convergència i Unió. La tensió actualment és pel desacord que hi ha entre com s'ha de reduir el dèficit entre el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat. Vostè va ser el primer a la Moncloa a reunir-se amb Zapatero, el 26 de gener, el 7 de febrer hi torna Artur Mas. En tots dos casos ens parlen de ben disposat per les propostes catalanes. I al capdavall hem de doblar la reducció del dèficit, hem de retallar fins a aquest 1,3, sigui com sigui. Els ha tornat a enredar, Zapatero?
Jo no vaig estar a Moncloa, quedi clar, perquè no sóc qui ha d'anar a Moncloa en aquest moment, sinó el president Mas. Jo em vaig veure amb ell al Congrés dels Diputats com un portaveu que vam parlar de diverses qüestions. No ens ha enredat, el que passa que no està ajudant. Qui ens ha enredat, en tot cas, és el tripartit. Ja m'acabo d'escoltar el senyor Nadal i diu no és veritat, no és veritat. Miri, durant molt de temps han explicat que Convergència i Unió inflava les xifres, que estàvem enganyant els ciutadans perquè volíem justificar retallades. Si s'han fet retallades en política social ha estat l'anterior legislatura. A hores d'ara el conseller Cleries està pagant ajudes a famílies que no han rebut del temps del tripartit. Que cal parlar de la llei de dependència, que és exactament el mateix. Ells deien que teníem un dèficit del 2,4. Nosaltres, quan vàrem arribar, vam fer els primers números i vam dir no, això no serà el 2,4, serà més, el 3,6 tal vegada. Van dir, vostès menteixen, etc. Bé, ha sortit el govern de l'Estat, una vicepresidenta econòmica socialista, i és veritat, no ens ha donat la raó, no és el 3,6, és el 3,9 pràcticament. Per tant, no hem mentit, no hem enganyat, i, conseqüentment, hi ha una dificultat que l'Estat hauria de contribuir complint els seus compromisos. Però està parlant de deslleialtat del PSC o de penques? No, a mi no m'agrada utilitzar qualificatius, ni deslleialtat ni penca. Simplement, per exemple, aquest cap de setmana llegia unes declaracions d'una diputada, que lamento no recordar el nom, que deia, escolti'm, el govern de Catalunya que compti amb el PSC per tal que pugui realment cobrar, per entendre'ns, el fons de competitivitat. De Rocío Martínez Sampere. Molt bé, doncs bé, el fons de competitivitat, els pressupostos pel 2011, hi ha una assignació, 0 euros. Per tant, vol dir que en el moment que s'havia d'intentar garantir el fons de competitivitat, els pressupostos van ser votats disciplinadament pel PSC i no pas per Convergència i Unió. Per tant, jo em remeto simplement a descriure els fets, no a qualificar-los, i que no hem enganyat a ningú, que en tot cas, si cal fer alguna retallada, que no es farà per res que sigui substancial, sinó allò que és superflu per garantir el substancial de cara a la ciutadania, és com a conseqüència del que ens hem trobat, no del que hem generat nosaltres. Però retallant aquest 10% ja s'estan tocant coses substancials. Avui els acusaven que estan desmantellant l'estat del benestar. Bueno, és curiós que acusin de desmantellar l'estat del benestar, en primer lloc perquè no tenim un estat del benestar com està a altres nivells europeus. En segon lloc, a mi m'agrada fer pedagogia en el sentit que ens hem d'acostumar que en el futur hem de pensar més en una societat del benestar que en un estat del benestar. No hem d'esperar tant de l'estat i hem d'intentar que des de la pròpia societat civil, des del tercer sector, des de la iniciativa fins i tot privada, puguin haver iniciatives, poden resultar més eficaces en la gestió, inclús més econòmiques. Però dit això, nosaltres, reitero, encara no hem fet cap retallada que afecti l'estat del benestar social. No li hem privat a ningú d'un lloc a l'escola, no li hem privat a ningú d'un lloc d'assistència sanitària. Ara hi haurà coses que caldrà tocar. Per què? Perquè vol Convergència i Unió? No, perquè els altres han deixat els números com els han deixat i no tenim altre remei que, òbviament, no gastar tant. Ens hem comportat com un país ric, han estirat més el braç que la màniga i això no es pot aguantar. Però aquestes imposicions, senyor Duran, no les està enviant l'Estat? La carta que tots hem vist que van dir que no veuríem mai i que el dissabte ja vam llegir a La Vanguardia del secretari d'Estat d'Hisenda, del Carlos Ocaña, això ho envia l'Estat, no ho envia el tripartit. El qual posa de relleu que el senyor Nadal, quan ara acaba de firmar, o el vídeo que vostès han ensenyat, que no era veritat, ho comentia, no sé què ha dit exactament, doncs sí, era veritat. Jo ja coneixia aquesta carta de part del secretari d'Estat Ocaña. Una cosa és que el tripartit hagi provocat, per la seva manca de capacitat d'administrar, el forat que ha provocat. Cal dir també, per ser justos, que l'Estat tampoc els va ajudar. I en aquests moments, més enllà d'aquesta situació en què ens trobem a Catalunya, l'Estat no contribueix. Nosaltres fem, com vostè acaba de recordar, una retallada importantíssima del 10% del pressupost. Més enllà no podem anar perquè la despesa a Catalunya és finalista, el 80% de la despesa és finalista, per sanitat, per educació, això no ho paga l'Estat, ho paga Catalunya, per seguretat, en el cas català, per polítiques socials. Per tant, el que fem és demanar a l'Estat, vostè contribueixi a reduir aquest dèficit. I l'Estat contesta dient, no, escolti, facin més sacrificis, no els farem, no ens tallarem les venes, ja volem reduir el dèficit públic, som conscients que tothom ens mira. La línia vermella és aquest 10% del pressupost? D'aquí no passaran? No podem passar d'aquí. En cap cas. S'han de buscar altres instruments, continuem parlant amb l'Estat, el diàleg no està exhaurit, no s'ha acabat, no hem tret encara el Sant Cris Gros, hem de continuar parlant, però no podem passar d'aquí. Però com es desencalla quan Carlos Ocaña diu això no és negociable? El Rubalcaba diu és irrenunciable. Surt el conseller Mas Colell i diu és impossible i és inviable.
demanen retallar el doble. Si aquí ens plantem, com es desencalla això? Jo crec que aquest debat no l'hem de conduir a través dels mitjans de comunicació amb tot el respecte pels mitjans, que hem de seure a la taula. És evident, nosaltres no farem una retallada del pressupost superior al 10%. Necessitem altres ingressos que no farem tampoc, no obtindrem a través de la pujada d'impostos. No oblidem que Catalunya ja paga més impostos als ciutadans d'aquí que altres indrets. Impost de successions, impost de transmissions patrimonials que va pujar el tripartit, l'IRPF que va pujar el tripartit, o el cèntim sanitari a la benzina que també va situar el tripartit. Aleshores, quines partides queden per negociar? Doncs queden per negociar, per exemple, l'Estat té una obligació que al nostre entendre no complert adientment de pagar en matèria d'inversió pública de l'Estat a Catalunya, compliment de la disposició addicional tercera de l'Estatut, una quantitat. Per exemple, pot ser una font d'ingressos. Per exemple, l'Estat també pot fer l'esforç ell de reduir el dèficit públic i, conseqüentment, el que l'Estat no vol fer en aquest moment, i n'hem de continuar parlant, és reduir el seu dèficit i que vol que el redueixin les comunitats autònomes. Escolti'm, ells tenen més possibilitat de reduir el dèficit que no pas nosaltres, per tant, n'hem de continuar parlant, no ha estat acabada la partida. Per tant, quan el New York Times la setmana passada parlava de l'estrangulament financer a Catalunya, és allò que Déu colla però no ofega, seria això? Espanya ens està collant més del compte? Espanya, el govern de l'Estat, tampoc no pot dir el govern de l'Estat, a veure si ens entenem. Miri, Catalunya no cal que compleixin el dèficit públic, perquè el Financial Times, el New York Times, la premsa econòmica alemanya, el The Guardian, perquè els he llegit tots aquests dies, doncs tots estan mirant el món anglosaxó i els mercats amb lupa, per tant, tampoc l'Estat pot dir Catalunya vostè faci el que vulgui, no? Ara, per això deia, hem de seure a la taula i dir, escolta'm, d'acord, nosaltres ja volem arribar a aquest dèficit, ara expliqueu-nos Estat com es pot fer, sense anar més enllà del 10%, que és una bestiesa i que cap altra comunitat autònoma ha fet, passar del 3,9 a l'1,3. El mateix regidor de l'Ajuntament de Barcelona, socialista, William Carnes, va dir, escolti'm, això és impossible, i és veritat. Per tant, l'Estat n'ha de ser conscient i ha d'assumir amb consciència aquest problema que tenim. No és nostre, és també d'ells, i entre tots hem de resoldre. Per continuar-ho en termes catòlics, aquí hem de continuar posant l'altra galta? No, no cal continuar posant l'altra galta. Continuar posant l'altra galta seria dir, doncs vinga, pugem els impostos. No, i hem dit que no. O, escolta, apretem més i, per tant, reduïm més el pressupost. I hem dit que no. El que hem de posar és el diàleg, hem de posar, intentar posar, i veure fins on arriben les possibilitats, i si no arriben, doncs ja explicarem a la ciutadania, escolta'm, no hi ha possibilitat de poder resoldre el dèficit que està previst. Per tant, l'any vinent en tindrem una mica més. El 2013 ja complirem. L'objectiu és que el 2013 tota la Unió Europea tingui menys del 3% del PIB de dèficit públic. Espanya vol que sigui l'1,1. Catalunya tindrà l'1,1 el 2013. El problema el tenim els primers anys. Per tant, ja buscarem els mecanismes. Però no podem aquesta vegada baixar molt més. No podem els nostres ciutadans estrangular-los més. No pot el govern, com deia abans, tallar-se les venes. Per tant, espero que trobem la solució. Buscant solucions i posats a reduir el 10% de tot arreu, l'aportació solidària de Catalunya amb Espanya no es podria reduir també un 10%? Bé, aquest és l'objectiu del pacte fiscal que proposa el govern de Convergència i Unió. Passa que hem de ser molt conscients que això no és per aquesta legislatura, això no ho resoldrem els 6 mesos finals de Rodríguez Zapatero, per entendre'ns. Això és per la propera legislatura. I, a més, no serà fàcil, el president Mas sempre ho ha dit. Per això necessitem força a Catalunya, que la tenim, tot i que no tenim majoria absoluta, i necessitem que Espanya, no ens enganyem, ningú tingui majoria absoluta. Quan jo l'altre dia deia en una entrevista que si el PP té majoria absoluta, que deuen s'agafi confessats, bé, si la té el PP o la té el PSOE, per tant, no ens en sortirem. Per tant, des d'aquest punt de vista, bé, el que s'ha de recolzar és aquell projecte viable. N'hi ha d'altres de projectes, però viable, doncs aquest hi ha dificultats. Per tant, la propera legislatura, aquest és el nostre objectiu. Com que el pacte fiscal és per la propera legislatura i tornarem més endavant... Per l'actual, la catalana i per la propera a nivell espanyol. S'entén. El que ja ve de seguida és la declaració de la renda que hem de fer al mes de juny. Entendria que hi hagi catalans, com per exemple ja estan organitzant amb Vicent Partal al capdavant, que diguin, fem una cosa, no deixem de pagar els impostos, els paguem, però no els enviem a Hisenda, els guardem aquí perquè no diguin que no volem pagar. Però, per dir-ho d'alguna manera, fer un tancament de caixes... De caixes. Jo entenc tot aquest tipus d'actitud, però no comparteixo. Les lleis s'han de complir, ens agradin o no ens agradin. I, per tant, vull dir, aquests ciutadans un dia tindran un requeriment, per tant, i els obligaran a pagar, i a sobre els hi faran pagar amb interessos. Per tant, vull dir, que vulgui que ho faci, no? I ser un esperit molt encomiable, i entenc que la gent pugui estar-ne tipa, però reitero, al final hauran de pagar, Insisteixo, com s'entén que sent la comunitat autònoma on d'una manera més severa estem fent els deures per arribar a l'objectiu de reducció de dèficit, sigui els que ens estan fent aquest marcatge més estret de dir no, ha de ser el doble del que esteu fent?
No és només amb nosaltres, ho fan amb totes les comunitats autònomes. El que passa és que hi ha hagut més debat entre nosaltres i ell públic que no passa en altres comunitats autònomes. I el que passa és que la major part de la resta de comunitats autònomes tenen eleccions d'aquí 4 dies. Jo crec que el deslligador, si és que hi arriba a ser d'aquesta qüestió, no hi serà fins que passin les properes eleccions autonòmiques, perquè també és normal que el govern de l'Estat no vulgui parlar amb determinats governs autonòmics quan sap que d'aquí 4 dies poden ser d'un color polític diferent. Però clar, és que aquí, com que el dèficit és molt superior al d'altres comunitats autònomes, hi ha hagut més diferència entre els criteris de l'Estat i els nostres. Com que, a més, hi ha, per exemple, el fons famós que abans parlàvem de competitivitat, que bàsicament afecta Catalunya i, curiosament, és l'únic fons que no està dotat, perquè l'Estat, segons la interpretació que fa de l'acord de finançament que va signar el tripartit, pot liquidar-ho el 2013, tot això dificulta i multiplica molt més aquest soroll entorn a aquesta qüestió. Artur Mas se'n va a Madrid la setmana passada, diu allò de Catalunya és l'Alemanya d'Espanya, i l'endemà ho rebla el Quim Monzó en el seu article dient, amb una diferència, que els alemanys no els insulten. No estem sent allò dels cornuts i pagant fins i tot més coses que el beure? És veritat que a nivell europeu hi ha un debat que és que Alemanya diu, escolti'm, jo porto pagant molts anys i s'ha acabat, escolti'm, jo també necessito solidaritat. Bé, és veritat que a nivell espanyol hi ha comunitats que han rebut solidaritat doble d'Europa. Europa ha invertit a Espanya 120.000 milions d'euros. Més del 50% d'aquests 120 milions d'euros han anat a parar només a 4 comunitats autònomes. Evidentment, una d'elles no és pas Catalunya. I al mateix temps portem 30 anys de solidaritat intercomunitària. Se suposa que aquesta solidaritat ha servit per permetre a aquelles comunitats que la necessitaven situar-se al nostre nivell. Per tant, hem de revisar el criteri de solidaritat. I aquest és un dels criteris que ha d'inspirar el pacte fiscal. Mentrestant, sí, tant i en quant tenim dèficit fiscal superior al 4%, que és el que Alemanya diuen que més enllà no es pot permetre, fins a Alemanya, malgrat que existeix una sentència constitucional que diuen més del 4% no es pot aguantar perquè els lenders no seran competitius, en aquest moment Baden-Württemberg, Baviera i Hessen, tots tres demanen la revisió d'aquest 4% perquè vegin la diferència entre un lloc i l'altre. Si amb l'entesa amb Madrid no arribem a cap acord, el fracàs serà seu? Meu? No tinc ni la responsabilitat. Home, sí que la té, és. No, home, jo soc el president de la Comissió de Traspassos i de la Comissió d'Assumptes Econòmics i Financers, però vull dir, no enredem ara, a veure si tota la responsabilitat de que no funcionen les coses amb Espanya ara serà del senyor Duran Lleida, no ni parlar-ne. Per tant, poder com tenen això que en diuen les inicials DFR, no? En Duran, en Fainé, president de la SECAP, i a més de president de la Caixa, i en Rossell, el Joan Rossell, president de la COE, que remenen les cireres a Madrid, que tenen poder. No és veritat, jo no en tinc cap de poder. El que passa és que amb algunes reformes hem estat molt decisius. Escolti, perdoni, per exemple, en la reforma del sector financer, la reforma de les caixes. Bueno, les caixes catalanes saben perfectament quina ha estat la meva feina. Pregunti-ho a les caixes i saben que tenen més temps per tal de no poder ser, per entendre'ns, nacionalitzades i intervé el FROB, gràcies a una intervenció personal. Si parlem d'una altra llei, com pot ser la de les futures pensions, bé, els sindicats, el senyor Cándido Méndez, el líder de la UGT, en un míting sindical a la SEAT, va agrair personalment amb el senyor Rossell i a mi particularment la intervenció. Per què? Perquè gràcies al vot particular de Convergència i Unió al Pacte Toledo, que no és mèrit d'en Duran, és mèrit de tot l'equip, d'en Campuzano, de la resta de diputats, vàrem aconseguir que l'edat de jubilació no fos obligatòria als 67, sinó que fos flexible. Per tant, tenim capacitat d'intervenció en algunes coses, però jo no tinc poder, ajudo amb el que puc, intento defensar els interessos, no en tinc. El pacte fiscal que deia abans, reclamar-lo a l'Estat serveix com a amenaça i a Catalunya per entretenir, allò que Miquel Iceta en deia avui fa una setmana aquí en el programa de Vic Carrot, la gran pastanaga per entretenir els catalans? No és la gran pastanaga per entretenir els catalans. A mi m'agradaria que el senyor Iceta entengués que l'únic que li demanem del senyor Iceta és el mateix comportament que un diputat socialista basc o un diputat socialista de Navarra. No li demanem res més. Que igual que els socialistes bascos i navarros donen suport al concert econòmic, nosaltres ni tan sols li demanem que doni suport a un concert equivalent al basc o al navarrès aquí a Catalunya. Nosaltres volem contribuir solidàriament, cosa que no és el cas dels concerts basc i de Navarra. Volem contribuir solidàriament. El que no volem és que la solidaritat sigui en una única direcció. Solidaritat sí, però per tothom, i també per Catalunya. Només li demano això al senyor Iceta, que es comporti com comporta un socialista basc o un socialista navarra, i el senyor del PP o la senyora del PP que es comporti com un diputat o una diputada basca
o de Navarra del Partit Popular. I creu sincerament que del Parlament en sortirà un acord unitari per anar a negociar el pacte fiscal a Madrid? Bé, ara estem en un context de debat polític a Catalunya molt entorn d'independència sí, independència no, que jo crec que no és bo per Catalunya, que afebleix el nacionalisme, no sé si en parlarem, però en tot cas avança una primera reflexió al voltant d'aquesta qüestió i jo crec que això no s'aturarà fins que passin les properes eleccions, no locals, sinó al Parlament espanyol. Però després hauríem de ser capaços, tots plegats, almenys la gran massa central del país, políticament parlant, de trobar uns denominadors comuns, de posar-nos d'acord amb el pacte fiscal, de posar-nos d'acord amb una defensa rígida, aquí sí que per nosaltres fonamental, de la llengua i la cultura. Què vol dir que encara hi hagi un Ministeri de Cultura? Què vol dir que Cultura, a través del Ministeri, encara puguin comprar el fons Centelles o altres fons aquí, per tant, inverteixen en diners de l'Estat quan no tenen competència exclusiva? I després, finalment, més enllà del pacte fiscal i més enllà de les qüestions de cultura, hauríem de buscar una manera que realment l'Estat tingués una expressió de que hi ha unes comunitats autònomes, les històriques, per les quals a Espanya la resta tenen autonomies. Nosaltres no som fills de la Constitució, no som fills del títol 8è de la Constitució, som els que van provocar que existís aquest títol 8è, i en canvi la resta doncs són a l'inrevés. Deia que les consultes sobiranistes, com la de diumenge que ve a Barcelona, per exemple, afableixen el nacionalisme en lloc d'enfortir-lo? Jo crec, primera, respecto moltíssim les consultes. Segona, dintre de que ens respecte, hem expressat sempre la llibertat pels nostres militants que facin el que creguin convenient. És més, per exemple, de Barcelona hi ha alguns districtes que li donen suport i altres no. Vull deixar molt clar que Unió Democràtica no és el sector antiindependentista de Convergència i Unió, com a vegades es vol fer veure. El que passa és que nosaltres creiem que aquest debat no és bo perquè és blanc o negre i afortunadament a Catalunya hi ha molts matisos. Creiem que hem fet molta gent catalanista, nacionalista, federalista, confederalista, independentista, un camí junts, sense preguntar a ningú l'estació final. Creiem que en aquests moments encara ens queda molt per fer a tots plegats, independentment de l'estació final que tinguis, i creiem, com diu el president Pujol, que és plenament la posició d'Unió Democràtica, té un perill aquest debat, i és que la independència és inviable i al mateix temps pot provocar divisió. Nosaltres creiem que el que convé és tenir molt per sobre de qualsevol altra qüestió, que hem de ser un sol poble abans que un estat, i resulta que ni tan sols som un poble. Per tant, és un altre pas. Dit això, nosaltres tenim una proposta política concreta, que és la Confederació, que si volen parlem. Vull parlar del que he dit del president Pujol, que ha anat a votar, el president Mas també ha votat anticipadament, el president Rigol, que és d'Unió Democràtica, també hi ha anat. Es pot anar-hi i no necessàriament votar que sí. No hi pensa anar. No. Però amb això no vull dir que la gent no hi hagi d'anar o la gent que pensi com mi, perquè el Duran no hi va, no hi vull anar-hi. Jo no hi vaig per una simple raó. Torno a dir, el debat aquest no és un debat que porta cap fruit positiu. Blanc o negre. No, al país hi ha molts grisos. És a dir, no pot ser que jo m'hagi de definir com a independentista o antiindependentista. No sóc antiindependentista. Però la proposta d'independència no encaixa amb la d'Unió Democràtica. Unió Democràtica té una proposta d'un estat confederal, que, atenció, vol dir el reconeixement del dret a l'autodeterminació del país, vol dir, per tant, l'exercici de la sobirania, crear un propi estat perquè després es pugui confederar, però no quedar-se en un estat propi, sinó un estat, l'any 31 parlàvem de Confederació Ibèrica. Per tant, com que no puc expressar la meva proposta i tinc l'obligació... Perdó? Pot votar que no. Però és que no vull votar que no, tampoc, perquè, insisteixo, no vull caure en el parany d'aquest debat. Reitero, això és el que no m'agrada, pot fracturar el país, és el que deia el president Pujol, reitero, que els dos perills són aquest, el de la inviabilitat de la proposta d'independència i el de la divisió del país. Doncs aquest debat pot fracturar el país i nosaltres hem d'intentar portar el país més endavant, crear consciència nacional, no ens podem aturar amb el camí. Ara, si l'únic que fem és crear en aquest sentit divisió i al mateix temps frustració perquè és inviable, doncs jo no vull participar d'això. Respecto a tothom que hi participi. Amb en Rigol n'hem estat parlant avui llargament, si tenim plena coincidència, no hi ha cap problema. Tots dos som d'un mateix partit polític i tots dos pensem el mateix. Amb el diagnòstic econòmic que hem fet a l'inici de l'entrevista, aquest estrangulament que dèiem abans, íntimament no ha pensat en algun moment, potser sí, Josep Antoni, que estaríem millor sols? Segur que potser estaríem millor sols a la perspectiva econòmica, segur. Però, escolti'm, jo no tinc que pensar només amb la mà al cor, tinc que pensar també amb la mà al cap. És possible estar sols? Sí, avui l'exdirector de l'FMI ha dit que seríem un dels països més rics del món. No parlo de si seríem més rics o més pobres estant sols. Jo pregunto si és possible, i torno a dir, em sumo les paraules del president Pujol,
quan parla de la inviabilitat de la independència. És a dir, algun país europeu reconeixeria una declaració unilateral d'independència? Catalunya té un 55%, o fins i tot tenir un 55% de partidaris en favor de la independència, això és suficient per anar a la independència? A mi m'agrada reforçar la idea d'un sol poble, i reitero, abans de l'Estat, Carles Cardó, el poble, la societat. I no tenim ni tan sols un sol poble. Tenim una immigració que acaba d'arribar, tenim altres persones que tenen altres lligams amb la resta de l'Estat. Tot això ho hem de tenir present. Però si es fes democràticament, la Unió Europea no en reconeixeria ningú? Jo, sincerament, crec que no. Primera, jo crec que no hi ha majoria en el país, però reitero, és que estem caient amb el debat d'independència sí o independència no, i és molt més ric que tot això. No vull, reitero, donar cap mena de possibilitat a que ningú digui que Unió Democràtica és el sector antiindependentista de Convergència i Unió. Hi ha molta gent de Convergència que pensa com nosaltres i hi ha molta gent d'Unió Democràtica que segurament votarà les consultes. Per tant, no és per aquí, i jo expresso el màxim respecte a les mateixes. El debat és molt més profund, no és tan senzill, i jo estic convençut, vaja, jo parlo amb ambaixadors i parlo amb primers ministres, i els grans països europeus no reconeixeran mai una declaració unilateral d'independència de Catalunya. Però fins i tot és que, torno a dir-li, és que el país no està en un 100% per això, i ens queda molt camí a fer amb molts nacionalistes, que uns tenen com a estació final la independència, altres la Confederació, que per cert, la Confederació de Convergència i Unió és tan utòpica com la independència, altres el federalisme, altres simplement l'autonomisme. A tots ens queda molt camí per fer plegats, independentment de l'estació final que cadascú vulgui arribar. El que li queda camí també és el govern de Convergència i Unió, porta 100 dies, en porta 97, dijous en farà 100. Avui la resta de partits de l'oposició han fet una valoració i coincidien en l'adjectiu de decebuts. I veiem, per exemple, el diari Avui i el Punt, que han fet votar 600 persones de la societat civil, la nota mitjana que quedava entre 0 i 10 era d'un 5,7. Vostè, d'aquests primers 100 dies, quina nota li posaria al govern de Convergència? Jo li posaria un 6,5-7. Evidentment, tot no ho hem fet bé, entre altres coses perquè la situació és complexa. A més, hem estat sincers, ja ho vàrem ser durant la campanya electoral, vàrem avisar que trobaríem moltes dificultats, però crec que d'entrada el mateix govern nou ja ha projectat una confiança en el país i això ja és de per si positiu. Crec que les coses en aquest sentit han canviat, la gent se sent més animada. Crec que en l'àmbit de l'ensenyament, per exemple, s'han fet ja propostes en línia del que havia estat un compromís del president Mas, s'ha reduït l'administració força, encara s'haurà de reduir molt més, que era un altre compromís per part del president Mas, s'ha plantat la cara que s'ha de plantar en el debat de cara al que dèiem abans, el finançament de Catalunya, de les finances, de Catalunya, per no pujar impostos i per no rebaixar més del 10% el que hem de rebaixar. Per tant, jo crec que les coses estan fent bé. Amb algun error que hem tingut, perquè no som perfectes, no som humans, però que hem d'anar corregint i hem d'anar superant-ho. No tenim majoria absoluta, per tant... De debò creu que han insuflat optimisme? Sí. Amb les retallades, fent el pla una mica, es quan venien una Catalunya millor, amb aquell somriure, el ninotet de la campanya... Sí, les retallades, es parla molt de les retallades, però em pot concretar una? Bueno, estan tancant quiròfans a les tardes. Deixaran d'operar o es fa perquè es pugui operar més? Estem fent alguna retallada a partir de la qual es privi un servei al ciutadà o estem optimitzant serveis perquè es puguin continuar donant als ciutadans? Per tant, és la segona part, no la primera. Passa que jo ja entenc que mediàticament ha quedat molt de retallades, però reitero, fem retallades d'allò que és superflu, i tant que en retallarem. I personal, i organismes que hi ha, que no serveixen per res, i que darrere hi ha molta gent contractada, doncs tot això ho hem d'eliminar per força. És a dir, ja ho vàrem dir durant la campanya electoral, no podrà ser igual que abans. És que si fos igual que abans, no podríem passar mai a l'1,3 del dèficit, continuaríem amb el 3, pràcticament 3,9 que ha deixat el tripartit, i així no es pot aguantar, això no és sostenible, per tant, alguna cosa hem de fer. Dels errors que vostè mateix ha admès, hi ha el desgavell de comunicació amb l'impost de successions, vam parlar amb Pelegrín, Germà Gordo, el Quico Homs, vostè mateix. Al final, com han quedat? Han quedat que serà el president Mas qui, en tot cas, anunciarà el dia que calgui com i de quina manera suprimeix l'impost de successions. Jo en vaig parlar i se'm va criticar. Com fa de portaveu del govern? Perdoni, jo soc secretari general de Convergència i Unió, president d'un dels dos partits del govern, i tinc tot el dret, al marc d'una reunió interna del partit, per dir
precisament en vigiles municipals, escolteu, no tots són retallades, ja vindran propostes concretes, etc. L'impost de successions s'aprovarà abans de que... per part del govern. Abans de les municipals. Doncs ja ho farà el govern quan convingui. Ho farà encara abans de les municipals? Ho ha dit el president Mas, que és el que en tot cas és el portaveu màxim del govern, i a partir d'aquí el Pelegrí va interpretar que deia una cosa contra el Gordó. L'únic que va dir és que no coneixia allò que estava dient el senyor Gordó, però no hi ha hagut complicacions ni hi ha hagut polèmica interna entre els dos partits sobre les successions. Ens parlaven de reformar pràcticament fins a 0, fins a l'1%, successions i també donacions. Donacions ja han caigut pel camí? Donacions, ha dit el conseller d'Economia, que no podrà ser la primera, que serà al llarg de la legislatura, però no podrà ser d'entrada. I les successions ho serà. Fixi que l'oposició ens critica i fins i tot, clar, és que la gent diu, escolta, vostès no acaben de complir la promesa. Nosaltres no tenim 68 diputats, en tenim 62. I hem de trobar un soci que ens aprova l'impost de successions? Sí, el PP ens ho aprovaria. Però el PP ens aprovarà la resta del pressupost, hem d'anar amb el PP, hem d'anar amb el PSC, per tant, tenim una dificultat afegida. Hem de buscar un soci per aprovar els pressupostos, que van molt més enllà de suprimir o no suprimir l'impost de successions. Per tant, hem de fer la feina quan correspongui. Per tant, quan el PSC els demana que això ho ajornin, que passi una miqueta la crisi, a poder... El PSC no té autoritat moral o política, si em permet, per fer aquest tipus... Però vostès el necessiten per votar els pressupostos. Sí, bueno, però no serà pas a costa de no fer el que hàgim de fer amb successions, perquè nosaltres ara deixaríem de recaptar uns 150 milions, però aquells amb la reforma que van fer van deixar de recaptar 500 i pico de milions i han deixat el dèficit que han deixat. Per tant, per què nosaltres no podem complir un compromís electoral i ells que no ho tenien compromès i que a més tenien dificultats en el govern per algun partit no compartia dels que integraven el tripartit, ho varen fer i a sobre va costar 500 milions d'euros. Per tant, nosaltres farem el que calgui d'acord amb els nostres compromisos. Vostè, com a president de la Comissió d'Exteriors del Congrés, com justifica o com explica la participació d'Espanya a la guerra de Líbia? Bé, jo la justifico perquè està sota el mandat de Nacions Unides, a l'empar de la resolució 1713, i, conseqüentment, no té res a veure, per exemple, amb el procés d'Iraq, que alguna força política a nivell espanyol ha volgut comparar, no? Són dues realitats completament diferents. Però no s'està allargant molt i no es veu cap solució? Permet dues reflexions. Primera, va arribar molt tard la resolució i molt tard la intervenció. Ens haguéssim pogut estalviar moltes víctimes. I segona, ja ho vaig dir-ho, soc l'únic que ho va dir-ho pràcticament en el Congrés dels Diputats, no, perdó, el senyor Rajoy, crec que també ho va dir-ho, i potser algun altre, però jo ho vaig dir-ho, de que no veia clar la sortida del conflicte, perquè, clar, la resolució de Nacions Unides no permet entrar en el territori. És molt difícil acabar amb la situació si no entres en el territori. De fet, dona la sensació, per algunes informacions, que a hores d'ara ja s'estan entrant al territori i donant suport amb armes i amb persones, fins i tot instructores, a l'exèrcit o a les persones que en nom dels rebels lluiten contra en Gaddafi, no? Per tant, serà complex, serà llarg, per això no acabava d'entendre que el govern demanés només permís per 3 mesos, i no serà fàcil, hi haurà víctimes col·laterals, com es diu en llenguatge normalment quan es parla d'una guerra. Veu la ministra de Defensa, Carme Chacón, com a substituta de Zapatero? No l'acabo de veure, sincerament, no? Jo crec que té uns... Bueno, jo crec que els socialistes buscaran el millor candidat, em sembla que en tenen d'altres de millors. Vostè creu que Rubalcaba és millor candidat que Chacón? Jo no sóc qui ha d'elegir el candidat, per tant, han de ser ells. Però ja que ha dit aquest... Sí, jo crec que en Rubalcaba li dona alguna volta a la senyora Chacón. La senyora Chacón fa bé algunes coses, jo la vaig veure en un míting, estava parlant del Zapatero, es va emocionar, escolta, a casa vam dir, ara caurà una llàgrima. Va caure una llàgrima, per tant, escolti'm, això fa molt bé. Fa comèdia? No dic que faci comèdia, domina molt bé la comunicació, té un bon mestre, vull dir, no res a discutir. Com a president de la Comissió d'Exteriors, també va ser el fet pel qual va anar al sopar amb smoking del Charles i la Camila a Madrid? També, aquesta és la raó per la qual vaig anar a aquest sopar. I què tal són? Jo amb la Camila vaig parlar molt poc, pràcticament la vaig saludar i punt i final. Amb ell vaig parlar molt, primera perquè estava al seu costat pràcticament sopar, només hi havia una persona d'entremig, i segona perquè després va tenir interès en parlar amb mi, com va tenir interès en parlar amb tothom, i molt bé, va interessar-se molt per Catalunya, per les últimes eleccions, com veia la situació política a Espanya després de les properes eleccions autonòmiques. Molt bé, a mi em va semblar una persona molt interessant. De la possible independència de Catalunya no va preguntar res? No em va preguntar absolutament res de la independència de Catalunya. Vostè, que despatxa amb el rei,
Què vol dir que despatxo amb el Bueno, rei? que s'hi veu, que té contactes. No, el rei, Bueno, sí. però amb mi i amb molts polítics de Catalunya, no només amb mi, de tot l'Estat, i fa bé en tenir informació de persones perquè li expressen el que pensem, no? Ja entenc que la Casa Reial és la xocolata del lloro de totes les despeses que té un estat, però permeti'm fer demagògia a l'última pregunta. Que s'hagi comprat una màquina de 14.000 euros per caminar, per fer exercici a Palau, no és una mica indecent? La veritat és que no sabia que s'havia comprat una màquina, no sé qui l'ha pagada i no Però sé l'han pagat tots, suposo. Home, 14.000 euros, una màquina, a mi em sembla cara, sí, però vaja, com que no ho conec, no vull entrar en el terreny de 14.000 euros per aprimar-se, doncs es pot caminar per la carretera de les Aigües, no? O pel voltant de la Sarsuela, però no ho conec, per tant, jo no vull fer demagògia. Ja l'he fet jo. Jo no dic que l'hagi fet vostè, vostè ho ha dit que la faria, però jo no dic que l'hagi fet. Josep Antoni Duran Lleida, gràcies per ser aquesta nit en directe a TV3 i que vagi bé. Moltes gràcies a vostè. Sobre els 100 dies de govern, aquest dijous, que és el dia que es compleixen, la directora de TV3 entrevistarà el president Artur Mas. I dijous de l'altra setmana, també Mònica Terribas entrevistarà el cap de l'oposició, que és Joaquim Nadal. Això passarà sempre després del TN Vespre. Nosaltres, de seguida a l'Àgora, parlem del cas Rubi, el cas de prostitució de menors pel qual comença el judici a Silvio Berlusconi. I en parlem amb una persona que fa de molt bon escoltar, ni que sigui per una vegada, faci